Bravo. Que son unos nazis. Todos por la izquierda, todos por la izquierda. Música contaminada. Música contaminada. Música contaminada. ¿Qué pasa? Yo no he pegado a nadie, ¿eh? A mí me han agredido. A mí me han agredido por estar al lado. Yo, per treure llaços... Escolta, que vosaltres que portem una rosa groga, què passem, donques? Això també és una cosa on domicè. I això, i a tu, què? Això és la via pública. És la via pública. I què et sembla? Perquè és la via pública. A Espanya no hi ha presos polítics. Això és mentida. Això és mentida. I això m'ho fem. Jo no els trauria. Perdona, no. No m'ho cregui. No són ni 2 milions, coño. Que no són ni 2 milions. No són ni la meitat. Us agrada provocar, no? Us agrada provocar. Una democràcia. Democràcia no. Democràcia no. Democràcia, si jo puc portar el llaç, el puc portar. Això és democràcia. La democràcia és poder fer el que jo vull. Echa el paro del nazi, tu. Echa el paro del nazi. Echa el paro del nazi, aquest. No, no. No echa el paro. Jo passava per aquí. Jo passava per aquí. No, tu ets el feixista. Tu ets el feixista. Però per què els traieu? Per què els traieu? Jo passava per aquí. Pues segueix caminant. I me sap greu. Què t'haig de fer per arrencar coses que ha posat la gent? Què t'haig de fer? Que hi ha pobre que hagués fet la teva. Gasta-se! Salasso! Gordo! Que no veus que tu... Ha complexat! Ha complexat! Ha complexat! Ja està, no està per bé! Ha complexat! Fota el cap de mi, va? Mira el gordo! Deixi'ls! Deixi'ls! Què fa aquest... Aquest osso per aquí, ha complexat, ha complexat, ha complexat. Ah, bravo, va, vés a casa teva. Vés-te a la mà. Però què s'ha pensat aquesta cosa? Veus al fora! Eres demasiado joven para saber... Mira, mira, la pañolita, la pañolita. Ves grabando, ves grabando. Mira, aquí, aquí yo, aquí yo. Provoques, ciudadana, ciudadana, no provoques. Estudiantes en España, ayudariendo. Es igual, ciudadana, no provoques. Perdona, perdona, tu partido no cae. El nazi és vostè. El nazi és vostè. El seu pare ja està content. No, esto es lo que te gusta, esto es lo que te gusta, mi guapa. Me encanta, me encanta, me encanta, me encanta. Franco mató 200.000 personas. Estás muy estúpido. Te sientes algo, todo el año no eres nada. Yo ya sientes algo. ¡Has ya tapado! ¿Por dónde has pasado? ¿Por dónde has pasado? ¡Libertad! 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 No us deixa la casa teva. No et deixis provocar. No et deixis provocar. Deixeu-lo. Què feu, Tabàrnios? Amb el Boadella, no? Aquell que anava de llibertat d'expressió. Deixeu-lo. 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 Provocador. Xarneu-vos a començar. Que no sabeu ni si... Això és llibertat d'expressió. Això és llibertat d'expressió. Això! Això!
us falta a vosaltres llibertat. No, la teniu, la teniu lligada. Gràcies.